Tarragona, Costa Daurada i Terres de l'Ebre és, sens dubte, el gran territori per acollir el turisme silver, però molt més enllà de per la seva edat, pel que ens proposa, perquè ens proposa gastronomia, excel·lència, història, cultura, climatologia, bones comunicacions, és a dir, tot allò que busca un turisme de qualitat. Perquè jo crec que avui ha quedat clar que molt més enllà de l'edat estem parlant d'una manera de viure, i això és important. Bé, nosaltres ho venim treballant amb el que és el programa de famílies diverses, en primer lloc perquè és un turista que pot viatjar durant tot l'any, té temps, i a més és un turista que té molt de poder adquisitiu. Pensem que a Espanya el 65% de la despesa són persones de més de 60 anys. Per tant, jo crec que aquí el repte és que vinguin turistes sèniors durant tot l'any, y eso es lo que está trabajando Salou. El turismo silver es el futuro del turismo, nosotros llevamos diciéndolo tiempo, y no solo en Tarragona, prácticamente en todo el mundo va a ser muy importante. Pero en esta zona, desde nuestro punto de vista, lo va a ser todavía más, porque se reúnen las condiciones que verdaderamente busca ese tipo de turismo, que es un turismo que normalmente pues prefiere una estacionalidad diferente, que está dispuesto a gastar más dinero, con estancias más largas, y que básicamente pues busca conectividad, busca una oferta más variada, busca gastronomía y busca sobre todo seguridad. Con esas condiciones el territorio de Tarragona es ideal para el turismo senior. Una oportunidad impresionante. Hemos hablado de desestacionalizar, seguramente, que creo que es el punto más crítico, y que es un público muy interesante, es un público con recursos económicos, con ganas de vivir, de disfrutar, y sobre todo yo creo mucho de integrarse en el territorio, que me parece súper importante para hacerlo.